Quan el dramaturg és el compositor, no és el llibretista, sinó que és el compositor. Wagner, amb la seva obra Operum Drama, diu que l'òpera és una forma musical del teatre, defensa molt que l'òpera és teatre. I diu que hi havia un error corrent a l'època, estem parlant de mitjans del XIX, que d'un mitjà d'expressió, que és la música, se n'havia fet un fi. I del fi a l'expressió, o sigui, el drama, se n'havia fet un mitjà. Cal dir que quan Wagner parla de drama no està parlant del text d'una obra, sinó que està parlant d'un conjunt en què hi entra tot, l'acció dramàtica, el text, la música, la interpretació, tot això constitueix per ell el drama. Durant molt temps la primacia o no de la música en l'òpera, si era primer la música o primer el text, va ser un motiu de discussió. Hi ha fins i tot una òpera d'Antonio Salieri que es diu Prima la musica, poi le parole, que es baralla el compositor i el llibretista sobre què és primer. Karl Dalhaus, un musicòleg alemany, deia que en una òpera la música constitueix el factor primari, el factor que constitueix l'obra d'art, diguem, però que la constitueix en quant a drama. Això pot resultar una afirmació polèmica, segons com, perquè pot semblar que defensa la primacia total de la música sobre la paraula. Massimo Milla, un altre estudiós del teatre italià aquest, havia afirmat uns anys abans que raonablement no es pot parlar de la música d'una forma particular de la inspiració musical, sinó que en tot cas d'una funció dramàtica de la música en el teatre. I un altre estudiós italià, Luca Zoppelli, ho explica molt bé, enfoca molt bé el tema, quan diu que el compositor va passar de ser un artesà al servei d'un espectacle a anar adquirint més protagonisme fins al punt de resultar-ne, fins al punt de ser-ne reconegut com l'autor d'aquest espectacle. I efectivament, ara parlem quan parlem d'una òpera, diguem Il Trovatore de Verdi, o diguem la Bohème de Puccini, o diguem la Carmen de Bizet, sempre posem com a autor el compositor, no el llibretista o els llibretistes. El que ha passat també és que des de fa uns quants anys, ara ja potser 50 o 60 anys, que els estudiosos de la música, els musicòlegs, van passar de considerar l'òpera com un gènere més, com l'oratori, o la sonata, o la sinfonia, a considerar que l'òpera tenia una especificitat que no en feia un gènere més estudiat des del punt de vista musical, sinó que és una composició, una peça on intervenen factors diversos, on intervé l'acció dramàtica, on intervé el text, on intervé la música i on tot això es compenetra. L'òpera té algunes especificitats que cal subratllar respecte al teatre musical. Algunes característiques de l'òpera són afins al teatre parlat i altres característiques són diferents, el fan diferent. Un primer aspecte és el sistema de convencions de l'òpera. Qualsevol espectacle té un sistema de convencions. És a dir, quan veiem una gent a dalt d'un escenari representant uns personatges, nosaltres sabem que són uns actors o unes actrius que representen un personatge i aquí hi ha una convenció. No pensem que sigui un rei de debò o un altre personatge autèntic, sinó que sabem que són actors o actrius que representen.
En el cas de l'òpera hi ha una convenció fonamental que s'ha d'admetre, que és que els personatges, en lloc de parlar, canten. Això fa que sigui, d'entrada, ja l'òpera un món irreal completament. No parlem cantant, parlem parlant. Per tant, això s'ha d'admetre. O admetem aquesta convenció, o si no, no entendrem res del que pot passar amb una òpera. Però el sistema de convencions a l'òpera hi ha hagut moments que és molt més complex que això. Per exemple, a Itàlia, tot el segle XIX, hi ha un sistema de convencions molt elaborat, perquè es produeixen moltes obres. En aquesta època, fins a meitat del segle, es produeixen com 50 òperes noves cada any, a tot Itàlia. Els compositors, molts compositors, fan 3 o 4 òperes en un any. Verdi parlava dels seus anni di galera, que eren els anys en què es veia obligat a produir moltes òperes per poder-ne viure, perquè si no, no vivia. Els llibretistes arribaven a fer 4 o 5 o 6 llibrets també en un any. És a dir, aquest volum de producció té com a conseqüència, es pot mantenir, vaja, es pot mantenir només si es basa en un sistema de convencions molt elaborat. Una mica, fent la comparació, seria com el que passa ara amb les sèries de televisió, que tenen uns esquemes molt marcats i aleshores es va treballant sobre aquests esquemes. Si cada un hagués d'inventar tot de nou, seria impossible. No seria impossible, es podrien fer, però necessitaria molt més temps. L'òpera, el melodrama italià del XIX, passa una cosa semblant. Hi ha una sèrie de convencions que fan que, com que el públic les coneix i les espera, fan que es pugui produir molt ràpidament. Per exemple, un sistema d'àries i de duos, que els personatges principals han de tenir una o diverses àrees, els secundaris no n'han de tenir, el text pot estar estructurat amb recitatius acompanyats només amb clau, o acompanyats després ja amb tota l'orquestra, i uns números tancats, que són les àrees, els duos, els conjunts, uns finals d'acte en què hi ha d'haver tothom i han de tenir unes característiques determinades, etc. Això ja venia del segle anterior, del XVIII. A les òperes de finals del XVIII ja hi trobem tots aquests aspectes, però no d'una manera potser tan elaborada com en el melodrama del XIX. Això el públic ho sap, i ho coneix i ho espera en l'època i, per tant, ja jutja en funció també d'aquest sistema de convencions. L'òpera és una conjunció, ja ho he dit abans, de tres qüestions: l'acció dramàtica, l'estructura verbal del text i la música. L'estructura verbal, l'organització del diàleg, ja prefigura moltes vegades algunes opcions musicals. Per exemple, la mètrica del vers, si el text està en vers, i normalment a totes aquestes òperes clàssiques de repertori està en vers, la mètrica, és a dir, si és un vers de 5 o de 7 o de 11 síl·labes o de 14, les que siguin, condiciona el ritme, perquè el vers té uns accents interns i això prefigura el ritme de l'espectacle, a no ser que es vulgui accentuar amb les notes de forma completament diversa a el que diu el text, que aleshores fa molt difícil entendre les coses. L'estructura d'estrofes o d'estrofes combinades amb versos sols també condiciona ja o la melodia o condiciona el tipus d'estructura de la pròpia composició musical. En canvi, el llibret el que no determina és la durada i la intensitat de la música. Una altra característica és que la música no perd mai la seva
la seva part d'ambigüitat i la seva, podríem dir, polivalència expressiva. El text pot ser concret, diu, avui fa sol, o fa un airet ben suau i ben agradable, sabem perfectament què ens diu això. La música no ens pot dir això exactament, però en canvi ens pot transmetre sensacions que ens portin una mica a expressions com el text. Posaré un exemple, si sé fer anar això. A veure. Va. És un fragment de Così fan tutte, de Mozart. Aquí ens ho estan dient clarament, suave sia el vento. Però el que és interessant de veure és com la música, en aquest cas l'orquestra, que són els violins, fan un moviment que suggereix aquest vent. Va fent la música tota l'estona, va fent el mateix. Ara, a veure si ho sé fer. Ara. Una altra característica de l'òpera és que l'opinió de l'autor en una òpera pot arribar al públic directament sense passar pels personatges. Això que el Brecht havia teoritzat tant i havia no només teoritzat sinó provat a la pràctica de com puc fer arribar la meva opinió per sobre del personatge, com l'actor o el director o l'autor pot fer arribar la seva opinió més enllà del que digui un personatge, això la música ho pot fer molt fàcilment. Ho pot fer amb el cant, que el cant pot o bé reforçar el que està dient el personatge, o bé ho pot contradir, o bé ho pot matisar. Però també pot fer-ho a través de l'orquestra. I l'orquestra sempre passa directament a l'espectador passant per sobre dels personatges i dels cantants. Per tant, l'orquestra ens pot estar dient algunes coses simultàniament al que diuen els personatges o contradient el que diu un personatge determinat, o posant en qüestió o matisant. És un exemple que és molt conegut. Si surto d'això... A veure... Aquí. És la Carmen de Bizet, la famosa havanera de la Carmen de Bizet. Aquí, si ho parem, que si no ens entendrem. Aquí què ens diu el compositor? Què fa? La melodia de la Carmen aquí és una cigarrera, surt de la fàbrica de cigars, hi ha uns soldats allà, un d'ells és el Don José, i ell el vol seduir. Això és una història que després acabarà malament, ell serà seduït, després trencaran i acabarà que ell la mata. És a dir, és una tragèdia. Peter Brook va fer un muntatge fa molts anys que es va fer a Barcelona, que es deia La tragèdia de Carmen, que era l'òpera reduïda. Què està dient el compositor? Ens està explicant el cantant està dient una melodia que és com molt sensual, no? I el cor la repeteix.
Com és aquesta melodia? Aquesta melodia no és altra cosa que el que diem un cromatisme descendent, és a dir, una escala descendent que va fent totes les notes. Si hi hagués un piano ho veuríem. Les tecles blanques i les negres, baixant, no? Na, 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 na. Va baixant cada vegada un semitó. I va fent aquesta melodia. I la repeteix no sé quantes vegades. L'hem sentit que la repetia al cor i la podríem sentir en la següent estrofa. El cromatisme descendent tradicionalment ha sigut associat a la mort. És allò, pam, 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 el personatge que va baixant les escales de la tomba fins a quedar mort a dintre. Hi ha un altre exemple, em sembla que el tinc per aquí. No, el tinc aquí, ja el posarem, si convé. Al final de la mort del commendatore a Don Giovanni, que hi ha un na, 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 fins que s'acaba i s'ha mort. I què està dient el compositor, la Carmen? Està dient que aquesta aparent seducció o aquesta voluntat de seducció que hi ha en aquesta manera acabarà malament. Acabarà amb la mort, i efectivament acaba amb la mort de la protagonista. Per això és una tragèdia, que ja ve anunciat des del principi el fat tràgic. L'orquestra també ens pot dir altres coses. Un exemple més divertit és aquest, un de les noces de Figaro. Les noces de Figaro, si recordeu, ja en la peça de Beaumarchais, el Figaro fa un al·legat al final contra les dones, perquè es creu enredat. Creu que la Susana, la seva promesa, l'ha enredat i li ha posat banyes, diguem, i aleshores fa un al·legat i totes les dones són iguals, no sé què, un al·legat molt fort. Aquest al·legat en l'òpera, el Mozart el converteix en una ària del Figaro. Una ària que va dient, les dones semblen colometes però són no sé què, va fent el mateix que fa Beaumarchais en la peça de teatre, però acaba dient y el resto no el digo, i al final no el dic, i al final no ho explico, i ho explica l'orquestra. Això són les trompes. La resta no ho dic, ja cadascú ho sap, ja un no lo sa, ja cadascú ho sap, i llavors les trompes ho diuen. Ta-ta-ta, ta-ta-ta, ta-ta-ta. Què diuen les trompes? Les trompes, en Mozart sempre, i en altres compositors, però en Mozart sempre, és un instrument que va associat a la infidelitat. Per què? Perquè trompa en alemany i en anglès és horn, que és banya, i em fa sempre un sinònim del que en diem posar banyes, no? I a la vegada la trompa deriva del corn de caça, d'aquestes caceres on anaven a caçar animals, cérvols i animals així amb moltes banyes, no? Per tant, ell què està dient aquí? El resto no el dico, ognuno lo sa. Les trompes diuen ta-ta-ta, ta-ta-ta, ta-ta. Estan fent això, les trompes. Amb la qual queda perfectament entès pel públic a què es refereix. No ho diu el Figaro, ho diu l'orquestra passant per sobre d'ell. Bé, la música també pot fer una altra cosa, que és modular l'espai. Com modula l'espai? Modula l'espai d'una manera semblant a com faríem en cine, fent un enquadrament d'un primer pla o d'un pla general. Hi ha un fragment de la Traviata, de l'escena, una escena que és una festa a casa de l'amiga de la Violeta, la protagonista de la Traviata, a la qual
ella la Violeta, no sé si coneixeu, suposo que molts coneixeu l'argument de la Traviata, és una prostituta de luxe, diguem, una cortesana de luxe, que s'enamora d'un noi, el noi s'enamora d'ella, se'n van a viure al camp, però llavors intervé el pare del noi dient que allò no pot ser i la convenç de que l'ha de deixar. La convenç de que l'ha de deixar amb un argument que no és el que ell verbalitza, però que és el que s'entén que hi ha al darrere. Ell verbalitza l'argument que el noi té una germana i la germana no es podrà casar si ell està amistançat amb una prostituta i que per tant l'ha de deixar. En realitat, l'argument de fons és un altre, que diu ara tot va molt bé, però quan siguis gran, quan ja no siguis tan bonica, què passarà? I això la fa reflexionar amb ella i decideix que ha de fer cas al pare i trencar, amb tot el sentiment del món. Ella trenca, ell no ho entén, no entén per què, i es troben un temps després a la festa d'una amiga d'ella. I la Violeta hi acut amb el seu amant, amb el seu nou amant, un personatge ric que la manté. I en aquella festa hi ha també Alfredo, el seu ex-promès o ex-amant. Alfredo està jugant a cartes. A la festa hi ha una taula que juguen a cartes i això. Hi ha altres personatges i arriba la Violeta. Aleshores, el Verdi el que fa és enquadrar l'escena amb un pla general, amb un pla de la partida de cartes, que caracteritza amb un motiu rítmic, va fent tam, tam, ta-ta-ta-ta-tam, tam, ara ho sentirem. I un primer pla de la Violeta, que parla per ella, seria com una part en teatre, i que expressa la seva angoixa per la situació, per trobar-se allà al mig, amb ell, davant de tothom. Ara. Això és la partida de cartes. Hi ha un diàleg per sobre, com sentirem ara, però el ritme no para, el ritme de sota de l'orquestra no para. Pam, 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 pam. Estem en el pla de la partida de cartes. I ara passem al primer pla de la Violeta. És una melodia completament diferent, l'orquestra ha cessat en aquest ritme que sentíem, és acompanyada per diversos instruments i explica el que li passa. I després tornem a l'altre pla. És prou clar, em sembla. A part de modular l'espai, podríem buscar altres exemples. Hi ha un exemple molt famós, que és el final, l'últim acte del Trovatore de Verdi, que l'escena està en tres plans diferents. Hi ha la protagonista, la Leonora, en primer pla, cantant una ària, ha cantat una ària, vaja, i està en primer pla. Hi ha un cor de presoners, no sap ben bé si és de presoners d'aquest, a dintre, intern, que canta una mena de pregària, i en un altre lloc, també intern, se sent el cant del Manrico, el seu promès, condemnat a mort, que s'està acomiadant d'ella amb una cançó. I són tres llocs diferents que la música ens situa en plans diferents. La música el que fa també és modular el temps. Això és molt obvi en una òpera, pot concentrar o dilatar molt. Coses que podrien ser fetes en un instant, una reacció de terror, per exemple, d'algú que té un ensurt i sortiria corrents per el que fos, i en canvi en una òpera allò es dilata uns quants minuts perquè aquell personatge ha d'expressar la por i el terror que li ha creat, no sé què, etc. O bé pot comprimir el temps
i expressar amb un concertant diversos personatges que parlen tots alhora, canten tots alhora, diuen coses diferents, amb la mateixa música, amb músiques diverses, i estan explicant cadascú la reacció sobre un fet. Això en teatre no ho podem fer. A l'òpera passa perquè, finalment, qui lliga tot això, encara que siguem incapaços d'entendre el text de cadascú, però qui lliga tot això i en fan un guirigall, sinó una cosa harmònica, és la música. Bé, ens podríem allargar molt, sobretot en el tema del temps, ens donaria per molt i no em vull entretenir. Anem a veure una mica quins mitjans utilitza el compositor per explicar, per fer dramaturg, per explicar el que passa en una òpera. Aquí veurem un altre fragment de Le Nozze di Figaro de Mozart, que és una carta. La comtessa dicta una carta a la Susanna, la seva criada. Coneixeu l'argument de Le Nozze di Figaro, és el mateix que Le Mariage de Figaro de Beaumarchais, que és d'on treu el llibretista Lorenzo da Ponte, on treu l'argument, i és el conte d'Almaviva vol exercir el dret feudal que l'aristòcrata se'n pot anar al llit amb la núvia quan una noia del seu territori, diguem, es casa, pot exercir el ius primer noctis, que se'n deia, que era el dret, en castellà en deia el derecho de pernada i aquí en deia el dret de cuixa, no? Que és ficar-se al llit amb la núvia abans del marit. A les Noces de Figaro, el comte, que ha renunciat públicament a aquest dret, però vol exercir-lo amb la Susanna, la criada de la comtessa. La comtessa està promesa amb el Figaro, la Susanna està promesa amb el Figaro, s'han de casar i el comte vol exercir això. Totes les Noces de Figaro no és altra cosa que un seguit d'estratagemes que intenten el Figaro, la Susanna i la comtessa per tal que el comte no se surti en la seva. Una d'aquestes estratagemes és donar una cita al comte en un lloc determinat del jardí, a la nit, que li ha de donar a la Susanna aquesta cita, fent-li creure que hi acudirà ella, i en realitat qui tenen planejat que hi acudeixi és la comtessa vestida de Susanna, i com que és fosc, doncs ell no s'adonarà del canvi. Per fer això, què fan? La comtessa li diu a la Susanna, escriu una carta, escriu una nota i li dones, i ja ho entendrà. I ara sentirem la nota i veurem com... Aquí, ara. La nota diu això, che soave zefiretto verso sera spirerà sotto i pini del boschetto. Quin ventet suau cap al vespre bufarà sota els pins del bosquet. I després la comtessa, quan ha acabat d'escriure, diu, ja la resta ja l'entendrà, ja el resto capirà. I la Susanna diu, certo, el capirà, ja ho crec que ho entendrà. El llibret què ens diu? El llibret ens diu això. Això és el text del llibret. Aquí hi ha una variant sobre el que hem vist, que és que la comtessa dicta, que és l'ave zefiretto verso sera spirerà, la Susanna repeteix, que és el que fem quan ens dicten, repetim al final de la frase perquè l'altre sàpiga que pot continuar dictant, sotto i pini del boschetto, e già il resto capirà, certo, il capirà. Ara us sentirem marcat en vermell el que és pròpiament el text de la carta, de la nota, i sentirem el trobem. Aquí.
Això és el... Fins aquí teníem el text. Aquí la comtessa que dicta. Ara ja no segueix literalment això. És la Susana que repeteix. Se firetto. I la Susana repetirà el verso sera aspirarà. Sotto i pini del boschetto. I quan han acabat, ara rellegiran la nota entre totes dues. Llegiran, a veure si això que han escrit. I ara ja ho diuen seguit, no? Continua l'altre. Verso sera aspirarà. Fixeu-vos aquest que... Ara tornem a començar. Fixem-nos unes quantes coses. Primera, què és el més important d'aquesta nota? A què va destinada aquesta nota? A donar una cita, un lloc d'una cita. El lloc de la cita era sotto i pini del boschetto, sota els pins del bosquet. Fixeu-vos què fan. Tornem a posar la diapositiva que ho veurem més clar. Ui, malament que ho faig. Ara. Quan dicta sotto i pini del boschetto, i la Susana diu sotto i pini, i la contessa diu sotto i pini del boschetto. I ell escriu sotto i pini del boschetto. Amb la qual cosa, això de sotto i pini del boschetto, a nosaltres, espectadors, ens ha quedat claríssim on és el lloc de la cita. A l'acte següent veurem la cita aquesta, i per tant veurem el bosquet i sabem que és el lloc de la cita. Qui fa això? Ho fa el compositor, ho fa Mozart, repetint, jugant amb la pròpia situació dramàtica, que és una cosa tan simple com dictar el text d'una nota, i algú que està escrivint aquest text fent repetir unes paraules perquè això de sotto i pini ens quedi claríssim. Hi ha una altra cosa encara, i afegeix, que el fet de fer repetir a la Susana sotto i pini no és que no hagi entès la frase, no és que digui sota els pins, ho he entès bé, no? Sotto i pini és com si digués allà vol ser la cita? Per què allà? Perquè aquest lloc sotto i pini del boschetto deu ser un lloc determinat del jardí que deu ser el lloc habitual de les cites amoroses clandestines, nocturnes. Per tant, la Susana aquí té una reacció de segur, en allà? Sí, en allà, sotto i pini del boschetto. I ja ho entendrà, la resta ja ho entendrà. Perquè està dient, home, si el cites en aquell lloc, entendrà segur. I la Susana ho confirma. Certo, i el cap dirà, ja ho crec que ell ho entendrà. Però és que, a més hi ha una altra cosa, que és que està descrita amb la música l'escriptura de la Susana. I és el que volia sentíssim. Està descrita amb els instruments.
Qui dicta? Això és l'escriptura. C, fi... I ara sentirem l'oboè i el clarinet que fan l'escriptura. Si quan posem en escena això fem exactament el que ens diu la música, això serà perfectament creïble, perquè algú estarà escrivint, dient sotto i pini, sí, sotto i pini. Això que deien. Sotto i pini? Sí, sí, sotto i pini del Busqueta. I fixeu-vos que això és diferent de la lectura. A la lectura que fan després ja no hi ha l'incís dels instruments, que és l'escriptura, sinó que és tot seguit. Per tant, està perfectament descrita tota l'acció. Al final us feia notar que hi ha unes rialletes, uns tiririririririr, són com rialletes, elles dues estan rient. I encara hi ha un altre aspecte, que és que acaben totes dues cantant en terceres, que diem, és a dir, notes separades, una tercera major, que és un sinònim sempre d'acord entre els personatges. Ara veurem, de seguida veurem un altre exemple d'això. Per tant, elles dues estan d'acord. Aquí Mozart destaca que hi ha una mena d'acord entre les dues dones, un acord de gènere, diguem, per sobre dels conflictes de classe, perquè una és la comtessa i l'altra és la criada, no? Però totes dues s'uneixen, es posen d'acord per l'estratagema aquesta. Veiem un altre exemple també de les noces de Fígaro per veure com el compositor, en aquest cas Mozart també, Mozart és molt clar amb això, per això ho faig servir molt quan explico aquestes coses, perquè és claríssim. També Verdi també ho és molt, i altres compositors també, però sobretot Mozart és diàfan. És el primer duet de les noces de Fígaro. Les noces de Fígaro comencen amb dos duets entre el Fígaro i la Susana. I el Fígaro està mesurant una habitació. És l'habitació que els hi ha assignat el comte. Per quan es casin, serà la seva habitació matrimonial. I la Susana es presenta amb un barretet, un vel, un tocado, diríem, de flors, que se l'ha fet ella mateixa i es presenta davant del Fígaro a ensenyar-li, mira, mira, mira. I el que fas? Estic mesurant l'habitació, això ho dirà després del duet que sentirem, perquè és l'habitació que ens destina el comte, és una bona habitació en el palau. Aquí el Mozart el que fa és utilitza dos... Hi ha un primer tema, que és aquest, tam, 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 i un segon tema que també ens exposarà l'orquestra. No sabem què volen dir. Aquest és el segon tema. Aquest és el Fígaro Medin. 5, 10, 20. Per tant, ara ja sabem què vol dir el primer tema. Era el tema del Fígaro. 30, 36, 43. Està mirant si li cap al llit, no? Aquest és el segon tema, és la Susana. Per tant, sabem que aquest segon tema va associat a la Susana. Què ha passat? Que el Fígaro segueix mesurant, no hi ha fet ni cas a la Susana i al seu vel i tot això. I la Susana vol que li faci cas, esclar. Què fa? Es fica literalment en la música del Fígaro.
I la Susana ara està, no amb el seu tema, no amb aquest, sinó amb el pom, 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 pom. Guarda un po, guarda un po. Li he de dir 3 vegades, guarda adesso il mio cappello, mira, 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 mira el barretet, mira, mira, mira el barretet. Finalment, esclar, el Figaro no té més remei que fer-ne cas. I com ho fa? Doncs, naturalment, passa en el tema melòdic d'ella. I amb això ens està explicant que ara li fa cas, perquè està parlant amb el tema d'ella. Ella està contenta i ell també estarà content. Em sembla fet per tu, sí. I ara acaben tots dos en terceres, també. Al matí de les noces que tendre que és el meu company o la meva companya, que s'ha fet la... Molt bé, arribats aquí la pregunta és, d'aquesta parella, qui porta la iniciativa? Qui portarà la iniciativa? Amb quina melodia acaba el duet? Amb el d'ella, claríssimament. Tots dos d'acord, però amb el tema d'ella, no amb el tema d'ell. Per tant, d'aquesta parella, qui portarà la iniciativa és ella. I al llarg de l'òpera el que veurem és això. I veurem, entre altres coses, amb la carta aquesta que sentíem abans i en molts altres moments. Amb això, ja d'entrada, Mozart ens està explicant una relació entre els dos personatges. Ens està explicant no només qui són els personatges, sinó quina és la relació entre ells. I això ho anirà fent al llarg de tota l'òpera. Aquí podríem posar molts exemples més de com els compositors, quins elements utilitzen per explicar les històries i per explicar les relacions entre els personatges. Utilitzen mitjans lligats a la melodia, com aquest, o el ritme, com sentíem abans, o un ritme, per exemple, molt clar és... A veure... Bé, és igual, el ritme de la mort, el ritme, direu, pam, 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 no, perdó, el pam, ta-ta-ta-tam, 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 ta-ta-tam, aquest ritme, que l'hem sentit a les processons de Setmana Santa, és un ritme de mort. Això, en més d'una òpera, sentirem aquests ritmes com a sinònim de la mort, de vegades d'una forma molt llarga, com el Trobador o la Traviata, de vegades amb incisos petits, però que és un ta-da-dam, ta-da-dam, i ens està dient compte que aquí la mort està present. O de vegades hi ha un aspecte de la Traviata que em sembla significatiu, que és l'absència de melodia. És a dir, quan un personatge... A veure... Aquest. Això és... No, perdoneu, que he tornat a posar l'altre.
Un fragment de la Traviata. La Traviata passa una altra cosa molt pròpia de l'òpera, d'una altra facultat que té la música, que és que pot comprimir el temps per explicar en molt poc temps coses que en teatre ens portaria més temps per creure'ns-ho una mica. El primer acte de la Traviata, en menys de 20 minuts, explica tota una festa mundana. L'arribada dels convidats, el ball, el flirt entre els protagonistes i finalment el comiat dels convidats. Vull dir, un brindis, entremig, el famós brindis. Tot això està explicat en menys de 20 minuts. En teatre seria difícil explicar tot això, una declaració d'amor entremig. En aquesta festa es troben la Violeta i l'Alfredo i ell se li declararà a continuació d'aquest diàleg. Ella, frívola, li sembla un amant més o un admirador més i va contestant frívolament. Ella ha tingut un atac de tos, ella és tísica, ha tingut un atac de tos, tots els convidats han passat a una altra sala, ella s'ha quedat l'Alfredo, que ha presenciat això, ha presenciat l'atac i es queda. I li diu, amb aquesta vida et faràs mal, no? Ningú es cuida de tu. I ella diu, potser algú no cura de mi, algú té cura de mi. Diu, és que ningú al món t'estima. Ningú, excepte jo. Ella, rient, se'n riu, diu, esclar, és veritat, m'havia oblidat d'aquest gran amor. I ell li diu, ell està parlant en sèrio, i diu, rius i tu tens cor? I la Violeta diu, un cor? Sí, potser. I per què ho preguntes? Diu, és que si fos així no podries fer broma. Què passa? Aquí sentim de fons, tots els convidats s'han anat a una altra sala, i de fons sentim el ball, la música del ball. La música del ball són 3 o 4 temes que es van alternant. Ens hi hem de fixar una mica perquè la música aquesta no està en primer pla, està en primer pla el cant. I anem sentint un motiu que va variant. Aquest motiu, quan arribem aquí, s'atura. S'atura el motiu, és com si s'aturés el temps, però no és que s'aturi el temps, és que explica el fora de joc, diguem, de la Violeta. Explica que la Violeta ha quedat desconcertada amb el que li diu ell. I aleshores la Violeta contesta, tot això és una sola nota, és un do. Un cor, si, forse, que lo richiedete, sempre amb la mateixa nota. Inclús ell seguirà amb aquesta nota a la seva frase. Però aquí ja tornarem a sentir l'orquestra que reprèn el tema del ball. A veure... Sentim al fons. Si es diu l'orquestra va fent tiririt, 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 s'ha aturat. Tornem a posar, se sentirà més. S'ha aturat. I ara tornem a sentir l'orquestra del ball que segueix. Bé, tinc 5 minuts més, potser? Sí?
explicar una altra cosa, que és potser menys musical, però... A veure... És un exemple del trobador de Verdi, que és com, això ja és un tema musical una mica més complicat, que és com s'utilitza l'harmonia, tot el sistema de tonalitats en el cas d'una música tonal. Les tonalitats, la música, no sé si tothom sap música o no, però es representen en un cercle de quintes que es diu, on aquí hi hauria el do major, i les tonalitats majors i menors. La tonalitat una mica és com si es donés el color de cada personatge, unes pinzellades, diguem, de cada personatge, com si el pintéssim d'un color o d'un altre. Ho dic per posar un exemple o una comparació molt pedestre. Al trobador hi ha dues trames, de fet dues trames entrellaçades, dues trames argumentals, dos fils argumentals. A veure, això va així. No. Són dos triangles. Un triangle, hi ha la Leonora, la soprano, protagonista, el Manrico, el seu amant, diguem, i el Conte Luna. La Leonora estima el Manrico la Leonora, el Conte Luna estima la Leonora, però la Leonora no estima el Conte Luna. És un triangle clàssic de teatre. Està basada en una obra d'Antonio García Gutiérrez i que segueix exactament aquest esquema. El Manrico i el Conte Luna estan enfrontats perquè són de bàndols diferents. Això passa en una guerra civil i el Manrico és d'un bàndol i el Conte Luna és de l'altre bàndol. És un aristòcrata i ell seria... El grup que va són gitanos, per entendre'ns. En realitat, el Conte Luna i el Manrico són germans, però no ho saben. Aquí és propi dels melodrames de l'època, això. Però això és una línia argumental. Fins aquí estaríem en un triangle, com tants triangles hi ha a les òperes i en tota la literatura dramàtica. Però hi ha un altre triangle, que hi ha l'Azucena, que és una altra soprano, en aquest cas una mezzo-soprano, que és una gitana. El Manrico és el suposat fill de la gitana, després es descobrirà que no és tal fill, però ell es creu fill d'ella i ell el tracta com si fos un fill. I el Conte Luna enfrontat a la gitana, per què? Perquè hi ha una altra història, que és que la mare de l'Azucena, que era una gitana, el pare del Conte Luna la va fer cremar amb una foguera perquè va dir que havia echado mal de ojo en el seu fill. L'Azucena, per venjar-se, rapta el fill del comte i el tira a les brases de la foguera que ha quedat on han cremat la seva mare, perquè la seva mare abans de morir li diu «Venja'm, mi vendica, venja'm». I el tira el nen. Però, així que acaba de tirar-lo, s'adona que qui ha tirat no és el fill del comte, sinó el seu propi fill, perquè anàvem tots dos, eren d'una edat, i ha tirat el seu propi fill a la foguera i s'ha quedat amb el fill del comte. I el fill del comte no és altre que el Manrico. El puja com un fill, l'educa com un fill i el Manrico es creu fill d'ella. Per tant, ja tenim el doble triangle. El Trovatore té fama de ser una òpera que no s'entén l'argument. Si ens hi fixem bé i si es representa bé, s'entén perfectament, perquè és una cosa tan simple com aquesta. Què fa el Verdi amb això? L'òpera està dividida en quatre actes, i cada acte està dividit en 2 quadres. I aleshores, i això ja ve del llibret, el primer acte
el primer quadre del primer acte fa referència al personatge de l'Azucena, a la línia argumental, el triangle de cap aquí. I el segon, a la línia argumental de l'Eleonora, el triangle de cap allà. I això va alternant tota l'òpera fins a arribar a l'acte quart, en què ho inverteix. I primer és la línia argumental aquesta i l'altre quadre aquesta. Si això està ben diferenciat, està clar que es pot anar seguint la història, perquè ara t'expliquen una cosa, ara t'expliquen una cosa i una altra. Això estem acostumadíssims ara a que ens intercalin històries i ens facin endavant i endarrere. I que si s'explica bé, no és pas un argument increïble. És increïble, en tot cas, el que expliquen, però no la manera d'explicar-ho. Verdi què fa? Fa una altra cosa. A partir del que el llibret ja dona això, posa tots els números que... Aquí vam posar els números que figuren a la partitura, com a parts, diguéssim, musicals de l'obra. El situa en una esfera, el que en diem una esfera tonal, amb una paleta de colors, per utilitzar la comparació d'abans, de sostinguts. Totes les parts que corresponen a l'Azucena. I amb una de bemolls de les parts que corresponen a l'Eleonora. Amb la qual tindríem que els personatges, això ho veurem més a l'altre, abans. Aquí. Tota aquesta part del cercle de quinta seria la part dels sostinguts i aquesta part seria la part dels bemolls. Per tant, l'Azucena el situa en aquesta part. El Conte Luna i la Leonora, que són aristòcrates, el situa en aquesta part dels bemolls. I el Manrico. El Manrico és un personatge dividit, perquè està dividit entre l'amor que sent per la Leonora i l'amor filial que sent per l'Azucena. Per tant, està entremig. I llavors, quan expressa una cosa, el Manrico està cantant en aquesta zona i quan expressa l'altra està cantant en aquesta zona. Hi ha la famosa ària de la Pira, que segur que heu sentit dir, que la Pira, el podem posar, però no cal. Té una part que està parlant amb la Leonora i va modulant amb tonalitats d'aquestes. I una altra part, que és la de la Pira, la foguera, està en la zona de l'Azucena. Per tant, és un personatge dividit i com a tal no està definit en una zona, sinó que està oscil·lant, depèn de què expressa. I encara hi ha una altra cosa, que és que tots els personatges són força contradictoris en aquesta òpera, però l'Azucena és un personatge també dividit entre dues coses, entre l'afany de venjança, el deure de venjar la seva mare, que li ha dit abans de morir en la foguera, li ha dit venja'm, i quan va sortint la qüestió de la venjança, utilitza la tonalitat de mi menor. I quan explica el seu amor pel seu fill Manrico, utilitza la tonalitat de sol major, que estan relacionades una amb l'altra. Per tant, és un personatge que musicalment és molt coherent. La divisió aquesta, la divisió d'efectes, diguem, està resolta musicalment d'una manera molt coherent i d'acord també amb tot el joc. I deia abans que hi ha un element que és que passa això amb una guerra civil. I les tonalitats que van lligades a això estan aquí, justament al mig, diguéssim, si situem aquí, i en el diàmetre, a l'extrem oposat del diàmetre, i situem les tonalitats del Conte Luna, que és l'altre bàndol, diguem, els dos bàndols, en aquesta part, entremig
dels dos apareixen les tonalitats que van lligades a la Guerra Civil. Quan comença l'òpera, que es descriu un ambient de guerra, surt això. Potser és una mica complicat d'entendre, però és molt coherent i explica molt bé quins elements fa servir el compositor. Una última cosa, o dues, vaja. Una, amb tot això, i el llibret que hi pinta. El llibret no hi pinta res, amb tot això. Home, sí, el llibret hi pinta molt. Els compositors moltes vegades es discutien molt amb els llibretistes. Quan tenim la sort de conservar la correspondència entre ells, entenem molt bé els processos de construcció de les diferents òperes. El cas d'Alberdi amb els seus llibretistes que estaven en altres llocs d'Itàlia i llavors s'escrivien. Aquesta correspondència es conserva i permet seguir molt bé processos de composició d'algunes òperes. No és el cas de Mozart amb Lorenzo da Ponte, el llibretista de Les Noces o de Don Giovanni, de Così fan tutte, perquè estaven tots dos a Viena i aleshores es parlaven en lloc d'escriure's i per tant no sabem exactament com era la relació. Sí que sabem que el Lorenzo da Ponte era un gran llibretista, molt hàbil des d'un punt de vista dramàtic o teatral. Però sempre qui acaba manant amb això és el compositor. El Verdi arriba en el llibretista del Trovatore, d'aquesta obra que vèiem, era el Salvatore Camerano, que es va morir abans d'acabar la composició de l'òpera, i en el que el va substituir, el Verdi li demana una estrofa, li escriu una estrofa, diu, jo vull una estrofa com aquesta. Diu, les paraules posa-les-hi tu, perquè jo d'això no en sé gaire, però li marca exactament el ritme de l'estrofa que vol. I l'altre li fa una estrofa dient allò que volien dir i amb el ritme precís. Altres es discuteixen moltíssim. Puccini amb els seus dos llibretistes, Luigi Illica i el Giuseppe Giacosa, quan feien la Bohème es van arribar a discutir tant i l'editor Ricordi havia d'anar posant pau i intervenint fins al punt que el Ricordi després deia jo soc el quart autor d'aquesta òpera, no només ells tres, sinó que jo també, jo hi he fet molt. Però finalment sempre qui acaba dient l'última paraula és el compositor, perquè entre altres coses pot repetir versos, pot tallar, pot fer moltes coses que el llibretista es limita a donar el llibret aquell. Ara bé, un llibret o pot facilitar molt la feina del compositor o li pot fer difícil. Amb la mesura en què la mètrica funciona, que està ben construït tota la trama argumental, amb la mesura en què tot això funciona, l'òpera funcionarà. La qualitat literària d'un llibret és secundària. En una obra de teatre la qualitat literària no és secundària, perquè la paraula la sentim i és molt important. En un llibret el que es diu és la música, abans que la paraula. I això no vol dir que la paraula no sigui important. La paraula és molt important i és molt important entendre què es diu exactament en una òpera. Hi ha la mala costum de seguir les traduccions de les òperes amb el que es troba per internet o en els que van sortir en els discos, que normalment són traduccions normalment, no sempre, són poc acurades. I moltes vegades, si anem a buscar el significat exacte del que ens estan dient, descobrirem moltes coses que a primera vista no descobriríem. Per tant, sí que és important el text, també. Però, finalment, el dramaturg és el compositor, no és el llibretista. Em sembla que ja m'he allargat massa. Si teniu alguna pregunta i us puc aclarir alguna cosa o us puc posar algun exemple més, doncs estic a la vostra disposició.